Buenas tardes, bienvenidas, gràcies per su presència. Nosaltres vam demanar explícitament que aquesta moció es pogués debatre al ple perquè pensàvem al contrari que els regidors de Ciutadans, doncs, que en aquest món globalitzat on els fenòmens es donen a una part del món tenen conseqüències i responsabilitats que encara és més important molt sovint al llarg del planeta. Evidentment, com no pot ser d'una altra manera, és una cosa que es diu molt sovint en aquest ple, nosaltres estem molt d'acord amb aquesta moció, estem molt d'acord, ens declarem uns ferms defensors i precursors de la pau, amb tots els seus efectes i del que anomenem, doncs, la pau real, no? Ara bé, a més d'aquestes paraules, doncs, que són boniques i que són necessàries i que són d'alè i que són de solidaritat, que a vegades, doncs, potser tenen raó els senyors de Ciutadans, doncs les llancem una mica al vent, pensem que ara bé sí que ve la part important, és de responsabilitat política, quan hom parla d'un conflicte, conèixer l'envergadura del mateix. Fa 50 anys que dura aquest conflicte. Podem saber a Venezuela què passa minut a minut i en canvi a Colòmbia, doncs, no coneixem el que ha passat durant aquests últims anys, aquests 50 anys de conflicte. Preguntem-nos per què, l'emplaço que ens preguntem per què. Sobretot quan parlem i exigim garanties de no repetició, que és una cosa que surt a la moció, cal conèixer i assenyalar les responsabilitats compartides que com a país, com a estat i com a país hem participat i hem tingut al llarg del conflicte a Colòmbia. El conflicte armat a Colòmbia no té només dos actors, no són només les Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colòmbia i l'Estat, o l'Ejército de Liberación Nacional i l'Estat. Desgraciadament, el sanguinolent conflicte a Colòmbia ha tingut actors nacionals i internacionals que s'han cebat sobretot amb la població civil. Alguns, l'Estat i les guerrilles, com a actors combatents reconeguts per tothom, però d'altres, com són els grups paramilitars, com són els narcotraficants, que han actuat moltes vegades amb connivència estatal en molts casos, com el cas que citava en Dimitri de Franc del genocidi polític que va ser Unió Patriòtica, amb més de 5.000 càrrecs electes assassinats i desapareguts. Denunciat multitud de vegades per organismes internacionals, no és una cosa que diguem nosaltres. Les empreses multinacionals, qui s'han servit d'aquesta inestabilitat del país i d'una oposició política criminalitzada i reprimida per campar lliurement en l'extracció massiva de recursos que ha patit i segueix patint Colòmbia. Perquè Colòmbia té un perill molt gran, que és un perill que està ple de riqueses, minerals, recursos hídrics, petroli, aliments i patents biològiques de tot tipus. L'excusa del conflicte armat ha servit durant moltíssims anys a l'Estat per violar els drets humans de forma reiterada, deixant al seu pas les esfereïdores xifres de milions de persones desplaçades, milers de sindicalistes assassinats, milers de desaparicions forçades, milers de presos i represaliats polítics, estudiants, professors, humoristes, ecologistes, feministes. I l'Estat espanyol, doncs, el sòlid recolzament diplomàtic brindat a les corporacions pels polítics d'un i d'altre signe, la veritat, i de l'Estat, i també molt especialment del rei, per què no dir-ho, ambaixador tot el món de les empreses espanyoles, conté un argument implícit. El benestar d'aquestes companyies privades redunda en el benestar de la societat espanyola. Aquestes companyies sempre els ha sigut molt fructífer la inestabilitat al terreny. Així doncs, només amb aquest punt polític, construcció per la pau endavant. La saludem, ens hi comprometem, esperem que així sigui amb tota la ciutadania de Colòmbia que es pugui comprometre per la construcció d'aquesta pau. Però la construcció de la pau comporta una actitud responsable de seguiment i d'un enfoc necessàriament integral, holístic i per això necessàriament també complex. Sabem que és difícil saber què ha passat a Colòmbia i què passa a Colòmbia. Sabem que és difícil prendre partit quan les informacions són tan sesgades, però és una responsabilitat política informar-se i prendre partit. Així doncs, endavant amb la construcció de la pau a Colòmbia i tant de bo s'acabi el conflicte armat com més aviat millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs podem passar a la votació.